la primera píndola cultural que us portem avui divendres us volem parlar d'una proposta educativa amb el hip-hop i l'art urbà com a clars protagonistes. Es poden utilitzar les eines comunicatives d'aquests gèneres per educar els joves i fomentar en ells la consciència crítica? Doncs sembla ser que sí. És el que proposa el projecte Versemblant, que es defineix a si mateix com una escola popular itinerant. Després de molts anys impulsant activitats i esdeveniments diversos, fa poc més d'una setmana van presentar el seu últim projecte, el Catalunya Rookies, una eina educativa que acosta el freestyle en català als joves per permetre treballar la llengua a les aules d'una manera diferent i engrescadora. Pels qui no estigueu familiaritzat amb aquesta disciplina, el freestyle és això. O si bebo cuando quiero, tengo que comer, aunque yo soy más de anteponer otras cosas que no son dinero, pero también quiero ser el jambo en la mansión con el Rolls Royce aparcado y que lo que... I també en català. Dins el nit fora speed, no vull discutir. Vols un featuring, et tallo un bisturí. Fuck, no saben ni tu sí, ni jo sí. Si vola la tu sí, soc bon músic. Vols el meu espai d'un metre cúbic. Us pot semblar una cançó o un paràgraf preconcebut, però no. És una improvisació en directe amb una base de hip-hop de fons i un improvisador, en aquest cas, sentíem primer el Bennett i després un altre que ho fa en l'idioma de català, en Dani, que juga amb les terminacions i les estructures per encadenar paraules i frases que tinguin sentit. Sens dubte, això no sembla gens fàcil. La premissa ens agrada, ens crida l'atenció, però necessitem conèixer els detalls d'aquest projecte en què el català i el freestyle s'agafen de la mà. Per tant, només ens queda saludar a Joel Prieto, responsable de Versemblant. Joel, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda, com anem? Molt bé, hem parlat del projecte A Pinzellades, que es basa en aprendre el català mitjançant l'art urbà, però explica'ns amb més detall en què consisteix i com s'aconsegueix l'objectiu que comentàvem. Doncs bé, en primer lloc, fomentant molt la pèrdua de la vergonya entre els estudiants perquè puguin una mica desenvolupar-se amb tranquil·litat, veient que és un joc, que és quelcom lúdic i amb el que s'ha de gaudir, i a partir d'aquí doncs, començar a experimentar, no? I veure que es poden fer moltes coses si d'alguna manera es treuen les barreres mentals, que són les que moltes vegades ens coarten més fàcilment. I clar, com estructureu aquestes sessions? Perquè, sens dubte, la vergonya, ho sabem tots, no és fàcil de trencar i pel que escoltem no sembla que sigui gaire fàcil improvisar si no tens cap mena de base. L'has de tenir, aquesta base rítmica o musical? Els alumnes que ho han provat en els vostres projectes, se'ls pot ensenyar des de zero? Es pot ensenyar des de zero i realment passa el mateix que amb els tallers que fa una dècada que venim fent pel que fa a l'escriptura, diguem, els tallers de rap convencionals, no? Nosaltres ens apropem i treballem de forma progressiva, és a dir, un aprenentatge que sigui des del més senzill al cada cop més complex. No? En aquest sentit, a diferència dels tallers de rap escrit que portem tant de temps fent, aquests que són d'improvisació els hem estat pilotant a 2 centres de Barcelona i precisament també amb aquesta visió, no? de començar doncs, oferint algunes estrofes que ja estaven escrites però les quals els mancava potser un parell de paraules que havien de rimar i que ells havien d'omplir. A continuació doncs, anar traient part de la bastida perquè a poc doncs, puguin anar desenvolupant la improvisació per si mateixos. Clar, de fet és un projecte que imagino que s'encara sobretot de cara a l'any vinent, però aquest maig ja heu fet 2 proves pilot del projecte. No sé quina ha estat la rebuda dels alumnes i també dels professors que potser han vist com els mateixos coneixements es poden transmetre als alumnes d'una manera molt diferent a com ho fan ells. Doncs correcte, tal com dius, hem estat pilotant el projecte a un parell de centres de Barcelona, el Bernat Metge i el Quatre Cantons, i d'entrada fem una valoració positiva. Òbviament, com que estàs pilotant el projecte, doncs, te n'endús també aprenentatges, tant de millora metodològica i didàctica, com també de retruc algunes sorpreses positives, no? de veure com això, com potser en certs aspectes esperàvem menys impacte i n'hi ha hagut, no? En certs alumnes que els ha enganxat aquesta història i han desenvolupat habilitats que no esperàvem. I pel que fa al professorat, doncs el que comentes, no? També es poden treballar competències curriculars des d'altres formes de fer, com deia abans, insisteixo, d'una manera lúdica, divertida, i creiem que som un bon complement, no? a les aules de llengua, per exemple, per tal de treballar moltes coses que els docents doncs, ja estan fent i molt ben fet, però que cadascú des de la seva trinxera doncs, podem complementar-nos. Clar, exactament a qui va dirigit aquest projecte? Quins centres l'acolliran i de quina manera doncs, es mesclarà amb la resta de continguts que tenen cada escola programats durant el curs vinent, en aquest cas? Si seguim la lògica del que portem fent nosaltres aquesta dècada amb els tallers de rap escrit, això està obert a tota classe de grups. És a dir, nosaltres
principalment estem impactant alumnat de l'ESO, però també és cert que hem estat a cicles formatius, hem estat a batxillerat i fins i tot des de fa uns anys, ençà cap aquí, al cicle superior de primària i amb molt bons resultats. Aleshores, òbviament, amb adaptacions de format i de continguts, hem aconseguit impactar moltíssimes persones amb el taller de rap escrit i esperem el mateix amb el de rap improvisat, perquè d'alguna forma hi ha competències que són comunes, però d'altres, com potser les expressives o les d'espontanietat o les que tenen més a veure amb la comunicació ipso facto al moment, doncs són pròpies d'aquest últim, no? Parlaves que ja fa una dècada, no?, que vau començar amb aquest projecte. Us heu trobat en casos en què el que semblava una cosa complementària a la formació ha acabat esdevenint, doncs, potser una passió o inclús una professió en algun dels casos? I tant. Mira, et diré una anècdota molt, molt, molt curiosa, que és que més enllà d'algunes carreres que han pogut començar incipientment en algun dels nostres tallers, que ha passat algun cop, tenim fins i tot una tallerista que es diu Mera Cames, de Girona, molt, molt bona rapera, que va sortir d'un taller del meu company el Pau, fa uns quants anys. És a dir, una noia que l'alumne va passar a ser tallerista de Versemblant. És a dir, que fins i tot hem tancat així el cercle. Clar, suposo que en aquests mons a vegades el difícil és apuntar-se al taller, no? Perquè de primeres potser no et pot cridar l'atenció i en canvi potser introduir el projecte a l'educació obligatòria de diversos centres pot ser una bona manera de cridar l'atenció a tots aquests alumnes que no s'haurien plantejat d'una altra manera. És fantàstic i coincideixo totalment amb el que dius, perquè a més és una manera de treballar els continguts d'una manera diferent, valgui la redundància, i també ens hem trobat amb això. Per exemple, la campiona del Quatre Cantons, la noia que va competir fent les batalles aquestes internes que hem desenvolupat al Catalunya Rookies, el primer dia de taller va manifestar educadament que ella no estava interessada en això perquè no s'hi veia gens, no? I en canvi, com que li vam donar total llibertat per dir-ho, li vaig dir, val, expressa el mateix però improvisa-m'ho. Es va com enganxar i mira, no?, quines coses té la vida, paradoxalment va acabar sent la més destacada de tota la classe, una persona que d'entrada no s'hi veia gens. Clar, és curiós perquè has parlat de diversos formats, de com els introduïu, primer amb més facilitats, després amb menys, però també hem vist que al final el projecte conclou amb un concurs de baralles 1 contra 1 entre diversos representants de centres educatius. Et vull preguntar sobre aquest concepte, les baralles de galls, que dins del freestyle està tan estandarditzat, però potser hi ha una concepció de que aquesta improvisació en aquestes baralles d'un raper contra un altre normalment doncs, és per insultar-se, faltar-se respecte, hi ha una mica de joc brut, podríem dir. És realment així? I l'altra pregunta és, pot ser d'una altra manera que no sigui faltant-se el respecte i inclús sense la brutícia, diguéssim, amb un català pulcre i que serveixi també per educar en el bon ús de la llengua? Doncs mira, són dues molt bones preguntes i casen molt amb la nostra filosofia com a col·lectiu, com a cooperativa, perquè nosaltres sempre hem treballat als tallers de rap escrit, sobretot a través de conceptes d'inclusivitat i de no discriminació, i si bé és cert que el freestyle, el que és més conegut del freestyle, sobretot de l'escena en castellà, és el tema de les batalles, realment el freestyle va molt més enllà de les competicions. És a dir, que el freestyle és una manera de fluir, no?, i improvisar poèticament damunt d'una instrumental sense haver d'haver-hi cap component competitiu. Nosaltres, tot i així, sabem de lo molt cridaner que és aquest format i tampoc volem renegar-ne i, de fet, tenim la sort que l'escena catalana ha nascut bastant més tard que la castellana i ja s'han inclòs als reglaments doncs, unes quantes línies vermelles que no passen desapercebudes. És a dir, no hi haurà cap jurat que voti un contrincant que desacrediti l'altra persona per motius d'ètnia, de gènere. És a dir, hi ha línies vermelles que s'han traçat i nosaltres, seguint també amb aquesta filosofia, els proposem això, que hi ha moltes maneres d'improvisar i de ser enginyós i enginyosa i de dir coses ocorrents i divertides que no passin per voler esclafar l'altre. No? De fet, el freestyle, en els seus orígens, fins i tot aquí al nostre país, no té res a veure amb això, és tot el contrari, és autoconeixement, autodescobriment i pura poètica, diguem. Ara ho dèiem, que les competicions més famoses que venen de no sé si dècades, però sí que bastants anys enrere, tenen el castellà com a principal protagonista, encara diguéssim que tenen durada, però és veritat això que dius que cada cop hi ha més cultura d'improvisació en català i és un sector, podríem dir, en creixement? Sí, de fet, mira, jo vaig tenir la sort de motivar-me molt quan vaig veure que es feia competició i em vaig apuntar i estava entre els 16 millors improvisadors de Catalunya i vam fer la final al febrer a Razzmatazz amb un sold out complet, és a dir que es van exhaurir les entrades en menys de 24 hores, si no m'equivoco, i això demostra doncs, això que hi ha un interès no només creixent, sinó ja afiançat del públic català envers aquest format.
Creieu que aquest gènere dins del hip-hop i també el trap de vegades pot ser un gènere no només estètic, sinó una eina per crear consciència entre els joves i perquè els serveixi també com una eina reivindicativa? De fet, el rap neix una mica amb aquesta idea, no? Amb utilitzar la música per ser trencadora i criticar tot allò que no ens acaba d'encaixar, potser. Doncs totalment. De fet, nosaltres venim treballant amb aquesta idea, aquesta filosofia des de fa molts anys, no només a través dels tallers, sinó també al contingut de les nostres obres artístiques. A la cooperativa hi ha diferents artistes que no tenim per què ser el mateix grup i pensem que realment és no només una eina, sinó també una manera de trobar-se a un mateix i reivindicar doncs, la seva emotivitat, que també és quelcom polític des del meu punt de vista en aquests dies d'això, no? De desafecció, de problemes de salut mental, etc. Clar, ara ens agradaria també conèixer-vos una mica a vosaltres a Versemblant. Parles una mica del concepte cooperativa, però hem vist que també per definir-vos utilitzeu aquest terme, l'escola popular itinerant. Què vol dir exactament això? Bé, això és un terme que vam voler acunyar perquè nosaltres, si bé no treballem de docents a cap lloc de manera fixa, sí que és cert que ens hem recorregut en els últims anys aproximadament unes 34-35 de les comarques catalanes, també el País Valencià han tingut impacte, les Balears, a part de la Franja. Aleshores ens considerem com persones que, aportant el nostre petit granet d'arena a través de l'educació musical i també de valors d'inclusió, hem tingut bastant d'impacte i hem après moltíssim també a través de tots els centres on hem estat. Per tant, això d'escola popular itinerant recull aquesta tradició una miqueta nòmada dels nostres membres, no? Que som gent, doncs, alguns de la província de Girona, d'altres de Barcelona, en el meu cas de Tarragona. Aquesta seria l'explicació de per què ens autodefinim així. I una escola, diguéssim, amb l'art urbà sempre al centre, no?, dels vostres projectes? Correcte. El que ha tingut més recorregut sempre ha sigut el rap, però igualment nosaltres treballem a través del grafiti, del breakdance, de la producció musical, del DJing, beatbox, etc. Quins serien els projectes o esdeveniments que heu organitzat des de Versemblant? N'hi ha moltíssims, la veritat, i molt diversos, perquè sempre diem això, no? Que són molt adaptables i des de l'educació formal o l'educació extraescolar o fins i tot en centres penitenciaris per menors, CRAES, amb ONGs fins i tot, no? Et podria dir, el que fem principalment són tallers, però, per exemple, a l'octubre vaig estar fent una feina amb una ONG que es diu Novact, amb la qual vam viatjar a Tunísia i al Sàhara a fer tallers per la canalla per treballar també valors d'inclusió, no? Vull dir que tenim aquesta pota també educativa que es trasllada més enllà de les nostres fronteres, generació de materials didàctics, per exemple, això també ho fem, hem treballat amb Rosa Sensat, vam redactar un llibre fa uns anys amb tota la nostra pedagogia, clar, abordem moltes coses, de vegades xerrades, fins i tot, formació de professorat, no sé, segurament em deixo coses, però és bastant divers perquè al final tot, bascula entre la música, l'art i l'educació o la filosofia fins i tot i ens obre moltes portes. I també potser podríem afegir la psicologia, no? M'ha semblat interessant el concepte que relacionaves abans, destacaves la importància de la salut mental, ara ens parlaves també que ho apliqueu a CRAES, a centres penitenciaris. Us trobeu en casos en què per alguns joves o adolescents això també és una via per sanar, podríem dir, o per tractar qüestions delicades de la seva vida, inclús que també acaben repercutint en la seva salut mental? Doncs totalment, i sense dir-ho una boca massa gran, perquè nosaltres creiem que generem de vegades espais terapèutics. Òbviament, no tots nosaltres tenim formació en això, sí que hi ha alguns companys que tenen els estudis de psicologia, en el cas de l'Alba i del Covid, que són companys meus d'aquí de Versemblant, però no obstant, aquest espai terapèutic sí que es dona a través del qual després professionals poden recollir una mica el que apareix als tallers musicals i treballar, no?, amb l'alumnat. Després, a nivell més d'autogestió emocional, potser persones que no han estat en problemes tan durs, però que sí que transiten èpoques de problemes o dubtes o pors, poden veure's molt beneficiats d'aquesta situació, no? Però ja et dic, ara quan t'explicava això, estava pensant en uns tallers que van fer un hospital de dia on hi havia joves amb problemes de salut mental i recordo lo emocionant que va ser poder sentir com el Dani, el psicòleg, em deia això, no? Hosti, aquesta canalla no havia obert mai aquest meló i avui, gràcies a la música, ha passat, no? Gràcies, perquè ara podem treballar a través del que ha ocorregut en aquest taller. Doncs gràcies per desvetllar-nos aquest poder del freestyle aquí aquest divendres a la Brúixola. Joel Prieto, responsable de Versemblant. Moltes gràcies i molt bon cap de setmana. Igualment, i merci a vosaltres també per ajudar-nos a fer créixer una mica la bola. Gràcies per tot.